Hola, bon dia. Aquí estem amb el senyor Juan Luis Ruiz, que és l'alcalde de Vilanova i la Geltrú. I estic molt satisfeta de poder-te entregar els llibres de la sèrie de Clara, que ara n'hi ha 4, però és que ja està a punt de sortir el número 5. Llavors, t'he fet una dedicatòria a cada un dels llibres i m'agradaria molt que llegiguessis almenys una. I tant. Bueno, gràcies. Moltes gràcies. Molta il·lusió. A veure, aquí el poder de la Clara, l'honorable senyor Juan Luis Ruiz, alcalde de Vilanova i la Geltrú, amb gran emoció i estima li dedico aquesta obra, El poder de Clara, a una autobiografia que revela la vida de Clara. A través d'aquesta lectura coneixereu els seus somnis, les seves lluites i els seus triomfs, mentre ens endinsem en el seu camí de vida que la va portar a Vilanova i la Geltrú. Espero que disfruti llegint a la Clara i la seva història de vida, amb els meus més respectuosos compliments. Montse, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Ha sigut un honor, de veritat, per mi, tant a la regidora de Cultura com a l'alcalde de Vilanova, poder fer entrega dels llibres de la sèrie de Clara. Doncs gràcies a tu, home. Gràcies a tu. Primer per haver-nos escrit i després pel regal de poder-nos tenir. Gràcies per regal. Moltíssimes gràcies a vosaltres.